un any més ja s'acosta el dia del pare. Així que des de MyMac us oferirem avui 4 productes per regalar als vostres pares aquest any. El primer producte que us ensenyarem és l'Apple TV. Per tots aquests que no el coneixeu, l'Apple TV és un aparell que va connectat a la vostra tele amb el qual podreu tindre aplicacions com Netflix i HBO, així com llogar i compra de pel·lícules des de l'iTunes Store. El teniu amb 3 models diferents. Un 1080 32 GB i dos d'ells amb 4K, un amb 32 GB i l'altre 64 GB de memòria. El segon producte que us ensenyarem són les ulleres intel·ligents de Bose. Amb aquestes ulleres podeu tant anar a esquiar com anar al parc com fer ciclisme mentre protegiu els vostres ulls amb les seves lents polaritzades, així com escoltar la ràdio o trucades telefòniques. Un altre dels productes és el més venut, els AirPods. Recordeu que amb els AirPods Pro teniu tant la cancel·lació de soroll com la seva llarga bateria. Recordeu que amb la caixa podeu carregar-los 4 cops. A més, amb la cancel·lació de soroll, per tots aquests parets que viatgen, podran estar aïllats dintre del seu món. I l'últim producte que us oferirem és el HomePod. Recordeu que el HomePod és l'altaveu intel·ligent d'Apple, amb el qual teniu accés a Siri. És a dir, que mentre el vostre pare està cuinant fent-vos el sopar, pot reservar una cita, pot trucar per telèfon o fins i tot demanar quin és el temps que farà el dia de demà. Per tots aquests que els regals no us encaixen, amb iMac teniu a la vostra disposició molts més gadgets. Recordeu que podeu seguir-nos a les xarxes socials d'Instagram i Facebook per estar al dia.